Llubí està de festa, de fet escalfa motors per les festes del poble de Sant Feliu. Avui toca estrenar una festa de fora, Sant Fermí. Pròximament venen les festes de Sant Feliu i com per ja entrar en festa i tal, sobrem això. I un guany, ja que a Palma hi va haver una mica de problemes, com vindrà i tal, per pensar que era l'any més oportú per començar a fer aquesta festa jo i per... Bé, esperem que duri per molt d'any, i que hi hagi molta festa i molta pau, jo. És la meva despedida. Estic preparada per qualsevol cosa. Ara estirem aquí, veurem lo del bous, tal, mos tirarem aigua, mos banyarem, mos ho passarem bé i listo. De cop, totes les mirades se dirigeixen cap en el balcó on se fa un petit pregó improvisat. I acte seguit, es xupinazo per donar per començada la festa. Mollin els bous. Després ja començarem a córrer i tot el que mos venga. Bé, perfectamente. Pues ara va molt bé. Han començat ara. Espero terminar muy bien la fiesta. A què sé? Sí. M'ho han banyat. Por ancho. El poble se va tenyint cada vegada més de gent de blanc amb mocadors. Alguns corredors encalenteixen una mica per córrer davant dels bous. Ja que no puc anar a Pamplona, i d'haver vingut aquí. Comença l'encierro, corregudes amunt i avall pels carrers de Llubí, que imita a la seva manera a la festa pamplonesa. D'anar a l'hospital. No. Hi ha hagut moltes cornades durant el recorregut, però llevat d'alguna ferida sense importància, tothom ha acabat bé. M'ha pegat tres cornades. L'experiment llubiner de Sant Fermí ha funcionat.